L'Elx rebrà dissabte el Valladolid de Pacheta. Serà la primera vegada que el tècnic burgalès xafa el Martínez Valero després de deixar el club. Avui hem estat amb un dels millors amics que el tècnic deixa Elx. D'Enrique Hortolà se'n recorda Pacheta abans de deixar el club. He dejado muchos amigos aquí en Elche, en especial a Enrique. En esta casa, prop del mar, solien ajuntar-se per veure el futbol i disfrutar de la família, però este racó era el seu preferit. Él venía allí a relajarse y a pensar y estiraba aquí. Y en este puesto, en este racó, es el puesto que es quedaba aquí horas y horas y horas. Es relaxava al racó i en el mar. Ara s'entén per què li agradava tant emportar-se l'equip a la platja. Lo millor és l'ambient. Nosaltres vam crear un ambient molt bo. Aquí venien els jugadors. Pacheta, a part de bona persona, de ser molt humà, és un líder. Hortolà té clar que tornarà a dirigir l'Elx. Segur que entrenarà l'Elx i no li importaria en quina categoria perquè ell el que vol és l'Elx. Pacheta serà un dels grans atractius de dissabte. El club vol alimentar el somni de la permanència fent descomptes als abonats perquè rebenten el Martínez Valero.